la veritat és que fa molt de respecte veure tanta gent i tanta gent també coneguda aquí entre els que estem, no? Ens hem reunit i volia primer de tot doncs, agrair moltíssim la confiança, la confiança de demanar-me, no sé si és confiança o és imprudència, però el fet de que, bueno, que penséssiu en nosaltres, en Cristianisme i Justícia, i en mi en concret per poder acompanyar-nos en aquesta reflexió entorn d'aquest tema central que teniu aquest any, que és el tema de la formació. No? I el primer que li vaig dir al Joan Andreu quan em va dir escolta, Xavier, tu podries venir a la nostra trobada anual a compartir-nos i a parlar amb nosaltres de la qüestió de la formació, vaig pensar que realment em vindria molt bé, perquè com ara dèieu, doncs el nostre centre és un centre d'estudis, Cristianisme i Justícia, oferim molta formació a molta gent, passant d'entorn a unes 600 persones cada any, diguéssim, per al conjunt de cursos i seminaris que oferim, però poques vegades tenim l'oportunitat de seure'ns i plantejar-nos bueno, per què aquesta formació, quin sentit té avui i quines dificultats troba en el nostre món. No? Perquè nosaltres també observem aquesta realitat d'un potser a vegades menor interès en les propostes que fem, una dificultat cada cop més gran no? en itineraris de formació sòlids, llargs. Bueno, llavors aquests són alguns dels elements que m'agradaria compartir aquest matí amb vosaltres. Per tant, com deia, he vist el pla de formació, m'ha enviat Joan Andreu la proposta, ara l'escoltàveu, l'estàveu presentant i la veritat és que jo crec que s'explicita molt clarament en aquest pla de formació les raons que vosaltres doneu a la centralitat de la formació en la vostra vida cristiana. I a mi m'ha agradat molt una frase que apareixia en aquest document, no? Que hi posava, per comunicar a Jesucrist de la manera més autèntica, per entendre, ni que sigui una mica, molt maca aquesta humilitat, diguéssim, no? El misteri de la creu. No? Doncs quin horitzó, no? Diguéssim, jo crec que és l'horitzó de tota una vida cristiana, el fet de poder acostar-se, ni que sigui una mica, no? Humilment, en aquest misteri de la creu. No? I aquesta creu avui en dia es dona de moltes maneres en el nostre món. No? Es dona per realitats socials que ens xoquen i que no entenem moltes vegades per què s'estan donant, però que ens desperten a nosaltres una reacció de rebot contra tantes injustícies. No? I aquí hi ha creu. No? Hi ha molta creu en la soledat de moltíssima gent, en la pèrdua, diguéssim, no? de sentit de la vida que té molta gent de la nostra societat també benestant. Aquí també hi ha molta creu. No? Pues entendre aquests misteris no? i poder caminar cap a entendre aquest misteri probablement és l'objectiu d'una bona formació cristiana. Per tant, a mi em surt com felicitar, primer de tot felicitar-vos per aquest pla de formació, que està molt bé, que és realment encertadíssim, però que per les raons que esgrimiré a continuació, doncs jo crec que és difícil de dur a terme, no? Difícil de tirar endavant en aquests moments. No? Una dificultat que, com deia, nosaltres també percebem a Cristianisme i Justícia. Per tant, centraré aquest espai que volia compartir amb vosaltres, que per mi és una reflexió compartida i conjunta, no? en dues parts. En una primera part, a mi m'agradaria compartir amb vosaltres un diagnòstic del canvi de lloc que jo crec que la formació ocupa a les nostres vides. Crec que ha canviat, diguéssim, no? Ja no podem parlar de la formació com a cristians a la nostra societat de la mateixa manera. Per una banda. La segona part, m'agradaria doncs, incidir en quin sentit té avui la formació per nosaltres cristians i per què també ens costa tant a vegades ficar-nos-hi. I per últim, algunes senzilles conclusions, no gaires, perquè més aviat m'agradaria traslladar-vos algunes de les preguntes que jo formulava perquè sigui el treball del dia d'avui, no? Que jo crec que és una mica aquest l'objectiu. Doncs, com deia, no? I començo amb aquesta primera part, jo crec que hi ha un canvi del lloc que ocupa la formació en la vida de les persones, en les nostres societats avui en dia, al segle XXI. I bàsicament jo crec que aquest canvi es dona per un canvi de paradigma, no? Del paradigma modern al paradigma postmodern, no? És a dir, de la idea de la modernitat a una societat postmoderna en la que vivim, on la formació pren un lloc o ocupa un lloc completament diferent. Sabem que la modernitat és
és la centralitat de la raó, no? La cerca de la veritat, diguéssim, no? Si alguna cosa caracteritza a l'època moderna és aquesta cerca de la veritat, la importància de l'estudi, no? És l'època de la il·lustració, no? I la il·lustració és el saber és poder, diguéssim, no? És el acostar-nos al coneixement perquè això ens donarà capacitat de transformació del món, ens donarà capacitat de transformació de la realitat. La institució paradigmàtica de l'època moderna és la universitat, no? La universitat és el lloc en el qual, no, es concentra el coneixement, en el lloc en el qual a través d'aquest coneixement podrem canviar el món. I de fet, jo que vinc d'una institució que és la Jesuïtes, no? Podríem dir fins i tot que Sant Ignasi és probablement un dels primers sants moderns, de l'època moderna, no? I no és en va, que hi ha algun jesuïta per aquí, que he vist abans, Isidre, doncs no és en va que els jesuïtes tenen una formació, li donen una importància central a la formació, no? És a dir, com a primers moderns, diguéssim, o cristians moderns, els ignasians, la gent de l'òrbita ignasiana, donen molta importància a la formació, no? I els jesuïtes, per exemple, doncs, fan carrera de filosofia, de teologia, tenen una carrera civil, no? Però passen 15 anys de la seva vida formant-se per després anar al món a transformar-lo i a canviar-lo. No? Però clar, és que són probablement els primers moderns. No? Probablement els moviments d'acció catòlica són els últims moderns, diguéssim. No? És a dir, neixen en una època en la qual la modernitat va veient d'alguna manera que tanca una etapa, no? I per tant, també per això, per moviments com els que esteu avui aquí, la formació és realment important i central, no? Però és que ara no ens movem en aquest paradigma, no? No ens movem en el paradigma de la modernitat, encara que no hagi de ser perdut del tot, sinó que ens movem en el paradigma de la postmodernitat, no? La postmodernitat és la reacció, diguéssim, a la frustració del projecte modern, diguéssim, a la promesa del projecte modern, no? És a dir, sembla que la modernitat va acabar amb aquesta gran Segona Guerra Mundial, amb els grans, diguéssim, no, genocidis que es van perpetrar al segle XX, com a absurditat, diguéssim, d'aquesta raó portada fins al final. No? La modernitat no ha portat l'emancipació esperada, no? Aquesta promesa de la Il·lustració, si sabem podrem ser realment lliures, i aquest alliberament, aquesta emancipació, no ha arribat. No? I per tant, la societat reacciona i es revolta contra aquesta modernitat amb una proposta de valors diferents, amb una proposta on dona centralitat a valors que no tenen res a veure amb els de la modernitat. No? De què estem parlant? Doncs estem parlant de la centralitat dels sentiments i de les emocions front a la raó, no? Del relativisme front a aquesta cerca de la veritat, és a dir, tot són opinions, ja no hi ha una veritat, sinó que tot depèn, diguéssim, de l'emoció que em desperta, doncs allò que he vist, tot depèn, diguéssim, no, de la reacció i el sentiment que jo tinc davant d'una realitat. Es caracteritza per la liquiditat, això de la societat líquida de Bauman, tan conegut i tan dit, no? Clar, però en una societat líquida el coneixement té valor, perquè el coneixement és sòlid. El coneixement no és quelcom líquid, és quelcom sòlid, no? Es caracteritza, evidentment, per la no acceptació de fonamentacions absolutes, no? Dóna prioritat a la inspiració en comptes del mètode i la metodologia, diguéssim, no? L'important és la inspiració, i tot això també ens trasllada, diguéssim, a una societat molt més individualista, on el comunitari és menys important, no? Quina seria la institució? Potser no es pot dir institució, perquè la paraula institució és molt moderna, no és pas postmoderna, no? Però què és allò paradigmàtic, o la institució paradigmàtica de l'època postmoderna? Doncs en aquest cas, internet i les noves tecnologies, diguéssim, la rapidesa, la velocitat, la ubiquitat, el poder estar a molts llocs al mateix temps, diguéssim, aquesta liquiditat de la que parlàvem. No? Per tant, la formació no sembla que sigui un valor central o important en aquesta època en la que estem vivint, no? La formació, aleshores, quin lloc ocupa avui en dia? No? Jo diria que ocupa o queda reduïda, diguéssim, en dues de les seves possibilitats, diguéssim, no? Per una banda, hi ha una formació que està centrada purament en el coneixement i l'experiència de la realitat. Però de quina realitat que podem mesurar, diguéssim, no? No de la realitat, diguéssim, de l'esperit, sinó de la realitat de la matèria, no? Seria com una visió més positivista, on gairebé abandonem tota disciplina humanista, no? I la importància de la formació és que ens ajudi a ser una formació clarament tecnocientífica, diguéssim, no? Aquella formació que no genera cap mena de dubtes, no?
el que si hi ha molts professors aquí a la sala, no? Sabeu que l'important a l'escola avui dia que són les assignatures instrumentals, no? Les instrumentals, les que serveixen per alguna cosa. I en canvi tota la resta a vegades es redueix a l'espai de l'opinió o l'opinàtica, no? Mireu quines són les assignatures que generen més debat avui en dia, no? Doncs, evidentment, la formació en història, la formació en religió, l'educació per a la ciutadania, són assignatures que són ràpidament titllades d'adoctrinament, no? No estan basades, diguéssim, no, en una formació tecnocientífica clara on tots ens puguem posar d'acord, no? Sinó que aquí hi ha debat i, per tant, sempre tenim debat sobre aquestes assignatures que són més de formació humanística, no? A vegades, fins i tot, sembla que hi hagi gent que preferiria que no hi fossin al currículum per no donar problemes, no? Total, per què serveixen? I aquest és el segon, diguéssim, no? El segon lloc que ocupa la formació, no? Que és que, davant d'aquesta tendència, hem ubicat a la formació purament com una orientació cap al mercat, diguéssim, no? I per tant, l'important de la formació és una visió purament utilitarista i pragmàtica, és formar-se en allò que tingui una sortida de mercat, en allò que pugui donar una certa feina, no? I per tant que em pugui servir per alguna cosa. Oferim carreres universitàries no en funció del que volem que els nostres ciutadans sàpiguen i coneguin, sinó en funció d'allò que el mercat demana, no? I per tant, l'important és que hi hagi una demanda, diguéssim, del mercat per ocupar llocs de treball, no? Evidentment, en aquest escenari, doncs, carreres com història, filosofia, humanitats, no tindran grans quantitats d'alumnes ni seran finançades, diguéssim, no? per l'administració. En canvi, no? No hi haurà problema en que hi hagi places d'enginyeria, de carreres de dret, de carreres molt més tècniques orientades al mercat, no? Empresarials, etcètera, etcètera. No? No és per, no? Dir que això no sigui important, evidentment que ho és, no? Però ens assenyala una direcció, un vector, una tendència, una manera o el lloc que ocupa avui en dia la formació, no? És a dir, una formació tecnocientífica, purament, diguéssim, no? Abocada a tenir tècnica i instruments de transformació d'aquesta realitat coneguda, i una formació purament pragmàtica, utilitarista, no? La que el mercat demana, diguéssim, no? Orientada a cobrir llocs de treball, no? Per tant, podríem concloure que la formació ha perdut, diguéssim, aquesta vessant humanista, diguéssim, no? De creixement personal alliberadora, no? I hi ha una tendència, diguéssim, cap a perdre-la probablement cada cop més, no? És a dir, la bellesa d'aprendre allò que és inútil ha desaparegut, diguéssim, del nostre horitzó de formació, no? Humanitats, filosofia, teologia, ja no us explico, no? Religió, història del pensament, van desaparèixer del currículum, no? Després hi va haver un punt de canvi, perquè crec que això també hi ha alguns elements, diguéssim, positius en tot això, eh? Ara el que m'agradaria, d'alguna manera, descriure i pintar aquest panorama que jo crec que viu la formació a la nostra societat, no? Alhora, es repeteix sovint, no? I nosaltres ho hem sentit molt, no? Però si som la generació millor formada de la història, no? Som la generació que sap més idiomes, que té més màsters, que ha fet, no? On la majoria de la societat té, o una gran part, no la majoria, però una gran part de la societat, més que mai almenys, té una carrera, no? Jo diria, som capaços d'afirmar realment una cosa com aquesta? Som realment la generació millor formada de la història? És evident, diguéssim, que tenim un alt grau de formació tècnica, eh? I de formació instrumental, i molts recursos, no? A més, accés a molts d'aquests recursos, no? Però jo diria que la nostra transversalitat en el coneixement és probablement més baixa que mai a la història, no? El parcel·lament del coneixement, jo diria que fa que ens trobem amb grans coneixements, diguéssim, no? Especialitzats, però amb una dificultat molt gran de poder tenir una lectura omnicomprensiva del nostre món, de la nostra societat, diguéssim, de les coses que ens passen. I per tant, en alguns casos, la manca de formació en qüestions humanes és total. I per tant, hi ha també una pèrdua del principi de realitat, diguéssim, a la nostra societat, no? És a dir, quan no tenim aquesta capacitat de transversalitat i de vocació més, diguéssim, omnicomprensiva, perdem també la capacitat d'entendre la realitat i moltes vegades aquest principi de realitat tan necessari per anar pel món, diguéssim, no? Moltes vegades desapareix. Aquí és on us volia compartir un text que a mi em sembla bastant central en tot això que estic dient. No sé si me n'entreu al final, s'han pogut imprimir còpies per la gent, sí? Teniu aquest full groc? Gràcies.
Doncs aquí us voldria compartir un primer text que per mi em sembla realment significatiu d'això que jo estava compartint ara. No? És una tesi, la tesi d'aquesta filòsofa de casa nostra, la Marina Garcés, molts l'haureu escoltat o l'haureu llegit, perquè realment els últims anys doncs, està prenent un cert relleu, diguéssim, no? En l'àmbit del pensament i de la crítica en la nostra societat. I ella es pregunta en aquest llibret, us el portava aquí, és un llibret que realment val la pena perquè és curtet i molt concís i molt clar, un llibre que es diu Nova Il·lustració Radical, i es pregunta de què ens serveix el coneixement. No? El coneixement avui és alliberador, és sinònim de poder i de capacitat de transformació de la realitat. I ella té aquesta tesi que en diu de l'analfabetisme il·lustrat. Diu aquest moviment de la il·lustració que va néixer a l'època moderna doncs d'alguna manera ha fracassat o ha fallat, diguéssim, no? Perquè som analfabets il·lustrats. No? Tenim accés a tot el coneixement possible, però sembla que no podem transformar res. No? Ens sentim completament impotents i incapaços de transformar la realitat. No? Tenim més coneixement que mai, ho sabem tot, però no podem res. Si us sembla, us llegeixo aquest text, llegim conjuntament, perquè jo el trobo realment no? lúcid i molt característic d'això que estava parlant. No? Ella diu, en el passat no hi ha més ni menys veritat. Aquesta primera frase és important perquè el que ens ve dir aquí és que bueno, no hem d'idealitzar un passat on tot era millor i era fantàstic, no? No estem parlant d'això, no? La realitat era probablement diferent, però no hi ha més ni menys veritat en el passat. No? El que hi ha són diferents formes de combatre la credulitat que ens oprimeix a cada època. Important aquesta paraula, diguéssim, no? La credulitat, diguéssim, com un ídol a combatre, diguéssim, no? Som molt crèduls, no? Un dels problemes que tenim avui en dia és que hem delegat, diguéssim, no? La capacitat d'entendre la realitat en altres, diguéssim, no? Com que tot està parcel·lat, diguéssim, no? Aquesta vida parcel·lada ens obliga a delegar moltes de les coses que potser hauríem de fer nosaltres mateixos, no? I ens torna crèduls. Necessitem trobar el nostre combat particular contra el sistema de credibilitats del temps present. Mireu, no? Una oferta d'un pla de formació és justament un pla, diguéssim, un combat particular contra aquest sistema de credibilitats. La nostra impotència actual té un nom, analfabetisme il·lustrat. Ho sabem tot, però no podem fer res. Amb tots els coneixements de la humanitat a l'abast, l'únic que sembla possible, és el que ja diu, només podem frenar o accelerar la nostra caiguda a l'abisme. No? Però no sembla que puguem canviar el rumb, diguéssim. No? Sembla que podem augmentar o intentar frenar la velocitat de la direcció que portem, però el que proposa ella és, no? I si volem canviar el rumb? I si el que veiem de moltes coses de la nostra societat no ens agrada? No ens sentim capaços, diguéssim. No? Vivim una impotència molt gran. Continua. I si ens atrevim a pensar de nou la relació entre saber i emancipació? Semblen paraules gastades ingènues, és veritat, no? Perquè són paraules modernes. El saber, l'emancipació del gènere humà són paraules modernes i per això semblen gastades ingènues. Però precisament aquest és l'efecte desmobilitzador que el poder persegueix actualment. Ridiculitzar la nostra capacitat d'educar-nos a nosaltres mateixos per construir junt un món més habitable i més just. Aquest és el repte, diguéssim, aquest és l'horitzó. Arribar a dotar-nos de nou de la capacitat d'educar-nos a nosaltres mateixos per aquesta transformació del món. Se'ns ofereixen, i ho sabem, tota mena de gadgets per a la salvació, tecnologia i discursos a la carta, líders i banderes, cicles, bombes. Gadgets per a la salvació, mireu, això és una afirmació molt religiosa, diguéssim, no? I parla d'aquesta salvació que en el fons és la cerca dels cristians també, no? Se'ns embarquen projectes d'intel·ligència delegada, en els quals per fi podrem ser tan estúpids com els humans hem demostrat ser. Perquè el món i els seus dirigents seran intel·ligents per nosaltres. Hem delegat en els altres tota capacitat de decisió. Un món smart, però intel·ligent, per a uns habitants irremediablement idiotes. Aquest és l'escenari. I aleshores ella afirma, som a les portes d'una rendició, la rendició del gènere humà quan a la tasca d'aprendre i d'autoeducar-se per viure més dignament. Davant d'aquesta rendició, proposo pensar una nova il·lustració radical. Reprendre el combat contra la credulitat i afirmar la llibertat i la dignitat de l'experiència humana que és capaç d'aprendre per si mateixa. Això és un programa, no? Diguéssim, el programa d'una nova il·lustració
formació en la qual ens tornem a empoderar, diguéssim, de la capacitat de formar-nos, de la capacitat de, a través d'aquesta formació, redirigir el rumb d'una humanitat que a vegades camina cap a llocs on no ens agraden, no? I aquesta proposta de la nova il·lustració radical, jo crec que ens hem de preguntar també com la fem nostra, els cristians, no? Com avui en dia, com a cristians, l'apliquem a nosaltres mateixos, no? I començo aquesta segona part en la qual m'agradaria repensar el lloc que la formació ocupa també en la nostra vida cristiana. Doncs tot això que ocorre en el nostre món, no? I aquest canvi de paradigma del que parlàvem, aquesta realitat, se'ns dona i ens passa també com a cristians, no? Pel que fa a la nostra formació humana, però també a la nostra formació religiosa i teològica. Jo crec que hi ha dues raons de l'abandonament d'un cert interès, diguéssim, per la formació per part dels cristians, no? Per una banda, és evident, diguéssim, no? que la secularització té un impacte molt gran, no? Quan dic secularització, a què em refereixo? Em refereixo a la desaparició, diguéssim, de la religió de l'esfera pública, no? I al seu confinament a l'esfera privada, no? Clar, aquesta secularització implica, doncs, que moltes vegades no sentim la necessitat de donar raó a la nostra fe. No hi ha un combat públic, diguéssim, no? Entorn als que ens sentim creients, als no creients, entorn a certes visions del món. Això no hi és, això que ha quedat reduït purament a l'esfera privada, a una qüestió individual i íntima moltes vegades. I per tant, en aquest context, la formació teològica o religiosa no pren la mateixa importància, és evident, diguéssim, no? I en segon lloc, diguéssim, jo crec que ha perdut rellevància la formació dels cristians perquè vivim també una època d'una certa tendència espiritualista, jo diria, no? O d'un cert espiritualisme en la nostra vida cristiana, no? Que té molt a veure amb la postmodernitat que dèiem abans, no? Moltes vegades ens pensem que ser creient o la vida religiosa significa asseure's en una habitació per que baixi una certa inspiració divina, diguéssim, no? I això està res més lluny, diguéssim, no? D'una concepció real del que significa una vida religiosa pròpiament o d'una tensió religiosa, no? En aquest sentit, us recomano molt fortament el darrer quadern que hem publicat a Cristianisme i Justícia, que passa el mes de setembre, que es diu Déu en temps líquids, no? En ell justament es contraposen aquestes dues visions, diguéssim. La visió d'una espiritualitat encarnada que ens crida a la fraternitat i la visió d'una espiritualitat que en podríem dir en si mateixa, completament, que ens condueix a una abstracció, diguéssim, de la vida espiritual, no? Això no és una verdadera espiritualitat cristiana, no? Però aquesta tensió i aquesta tendència la vivim també en la nostra vida cristiana, no? Per tant, dos factors, també, en aquest cas, que expliquen l'abandonament de la importància de la formació pels cristians. Per una banda, la secularització i l'impacte que ha tingut a la nostra vida cristiana, i per segona banda, una certa tendència a una vida espiritual o una espiritualitat entesa, diguéssim, o mal entesa, com a abstracció i en si mateixa, no? Això és molt perillós, perquè en part ens acaba fent caure moltes vegades en vells clericalismes, diguéssim, no? Hem viscut una etapa en la qual, com a cristians i sobretot com a laics, hem volgut empoderar-nos i créixer, diguéssim, no? I fer-nos responsables de la nostra fe, no? Però moltes vegades ens trobem, i ho veig en grups de la meva òrbita, diguéssim, no? De l'entorn en el que jo em moc, que és l'entorn dels jesuïtes i de l'espiritualitat ignasiana, de grups que no se senten capaços de fer una reunió entorn de l'Evangeli si no hi ha un capellà o un religiós que els acompanyi, diguéssim, no? I això té molt a veure amb el que estàvem dient ara, no? Perquè com serem capaços nosaltres de llegir l'Evangeli, d'interpretar-lo o de veure què ens està dient a nosaltres de les nostres vides, no? I això és perillós, com deia, perquè podem tornar a vells clericalismes o, a vegades, també pot ser perillós perquè ens fa caure en una ingenuïtat enorme, no? Acabant convertir les nostres reunions com a cristians moltes vegades en grups d'autoajuda, diguéssim, no? O com deia abans, de seure'ns en una habitació es farà que baixi la inspiració divina, no? En comptes de veure realment què és el que ens està dient l'Evangeli avui a les nostres vides. Perquè per poder fer això, segon, ens cal formació, ens cal metodologia, ens cal unes bases a partir de les quals partir, no? Us vull explicar una anècdota, no? Que és anècdota personal, però jo la trobo bastant significativa, no? Clar, jo tinc ara 36 anys, que em considero jove dins l'Església, perquè certament, diguéssim, som
els joves dins l'Església, però quan en tenia 25 i ja portava 8 anys, diguéssim, no, en grups universitaris del món dels jesuïtes, amb gent que portava tants anys com jo, recordo una eucaristia en la qual estàvem el nostre grup, eren 20-25 persones, i una amiga, molt amiga meva, estàvem per arribar al moment de l'homilia, i aleshores el capellà, un jesuïta, va començar dient, diu, bueno, aquest evangeli que hem llegit, com sabeu, bueno, s'ha d'interpretar en base a la comunitat que va rebre aquest evangeli, no? I que per tant no ens podem prendre al peu de la lletra les paraules de Jesús, sinó que tenen un sentit, en tant en quant això tenia sentit per la comunitat que rebia aquest evangeli, no? Llavors la noia se'n gira i em diu en veu baixa, escolta, està dient que no és veritat el que diu l'evangeli, no? S'està dient que no ens ho podem prendre al peu de la lletra, no? Que això s'ha d'interpretar. I dic, mira, ara escolta, tranquil·la, universitat, tranquil·la, ara escolta i després ja en parlarem, no? Jo, com pot ser que algú que porta 8 anys, diguéssim, en grups de revisió de vida, de fe, diguéssim, de creixement en la vida cristiana, en cap moment, no?, hagués escoltat o hagués tingut una lectura, diguéssim, d'interpretació exegètica dels textos de l'evangeli, no? Doncs era el cas, no? I aquest és el perill, diguéssim, no?, que tenim avui en dia si no ens prenem seriosament això de la formació. Des del meu punt de vista, i des del punt de vista, jo podria dir, d'una entitat com la que jo represento avui, que és Cristianisme i Justícia, la vida del cristià ha de tenir tres potes, jo crec, no?, molt clarament, no?, i que, per tant, la formació del cristià ha de fomentar totes tres, no? I hi ha una vida, que és la vida espiritual, eh? Abans semblava que la critiqués, però no la critico en absolut, la vull posar en el seu lloc, no? És l'experiència espiritual de Déu, la pregària, l'acompanyament espiritual, els exercicis espirituals, no? Anades a fer ser, algo que avui dia, no?, diguéssim, els joves això encara els atreu, no? Doncs aquesta vida espiritual s'ha de fomentar, s'ha de treballar. És una cosa molt important, evidentment, clau de la vida cristiana, no? Hi ha una altra pota, que és la pota de l'acció social, de l'acció en el món, no?, de la voluntat, diguéssim, d'estar encarnats, no?, que és la translació vida de l'encarnació, el contacte amb la perifèria, amb les realitats d'imaginació, que és, de fet, allà on Déu ens parla i on Déu se'ns encarna avui, no? Per tant, la pota de l'acció social, a vegades en clau de voluntariat, a vegades en clau de vocació personal i de vocació professional, segona pota de la vida cristiana. Però hi ha una tercera pota, que és igual d'important, jo crec, que és la de la vida intel·lectual, tant teològica com social, és a dir, tant per entendre i conèixer millor la nostra fe i poder donar raó a la nostra fe, no?, com social, per entendre millor el món, per poder-lo transformar, per poder comprendre molt millor totes les seves dimensions, no? Jo crec que aquesta tercera pota és la que avui en dia tenim més descuidada com a cristians, no? I com ho sabem, diguéssim, tot pla, diguéssim, una cadira, una taula, com a mínim necessita tres potes, perquè si només en té dues, la taula es cau, la cadira es cau, no s'aguanta, no? I per què és important aquesta formació intel·lectual o aquesta vida més intel·lectual? Perquè ens dona capacitat de discerniment, no? I aleshores, quan nosaltres tenim una vida espiritual forta, una vida social i d'acció i de compromís fort, diguéssim, no? La tercera pota, que és la formació intel·lectual, podríem dir, ens dona la capacitat de tenir criteri, no? És la que ens permet, veient aquesta realitat, no?, i empesos per una espiritualitat que ens arrossega i ens empeny, no?, i ens porta a voler canviar el món, a voler entendre el misteri de la creu, que dèiem al principi, no?, la formació ens dona criteris, no?, per decidir què hem de fer, què no hem de fer, diguéssim, no?, per entendre si allò que veiem és veritat, no és veritat. I per tant, sense formació, sense aquesta tercera pota, que és la de la vida intel·lectual, la cristià, la de la formació intel·lectual, no tindrem o perdrem capacitat de discerniment, no?, que vol dir també l'escolta del que l'esperit ens vol dir avui, no? I jo crec que avui en dia els mètodes els tenim, no? Els mètodes de discerniment i de treball els tenim, però sense un mínim de formació cauran, no? I això ho podem veure molt clarament en els nostres models, no? Quin és el model de l'acció catòlica? Aquest veure, jutjar i actuar, no? Déu em guardi de parlar d'algú que vosaltres coneixeu perfectament, no? I
i sabeu perfectament i heu practicat, no? Doncs evidentment, diguéssim, no hi ha judici, que vol dir criteri, que vol dir discerniment sense formació, no? O fins i tot, a vegades, no hi ha ni mirada, no? El veure jutge i actuar vol dir també que en el veure hem d'educar la mirada, i per poder educar bé la mirada ens caldrà aquesta formació, no? Per tant, evidentment, en el nostre mètode, en el mètode del veure jutge i actuar, la formació té un paper clau, no? Nosaltres, que estem en justícia, utilitzem molt la tríada, molt similar, diguéssim, no? És paral·lela a aquesta, la tríada que diem de samaritana, diguéssim, no? Que en paraules de Llacuria és el fer-se càrrec, carregar i encarregar-se de la realitat, no? Fer-se càrrec vol dir entendre el que està passant, conèixer-ho, però no només entendre-ho i conèixer-ho, sinó reaccionar i fer-se càrrec del el que està caigut a la vora del camí, no? Carregar vol dir intentar respondre en aquesta realitat, vol dir curar les ferides en el moment en què veiem que hi ha ferides, no? I encarregar-se de la realitat vol dir posar les condicions perquè allò no torni a passar, no? Per tant, aquest fer-se càrrec, carregar i encarregar-se de la realitat tampoc és possible si no hi ha un element important de formació, no? Tant per al fer-se càrrec, que té a veure amb la mirada, que té a veure amb com ens n'adonem de les realitats del nostre món, no? Com el bon samarità passa i veu allò que els altres no havien vist, no? Com anar a la part última, que és l'encarregar-se de la realitat, no? És a dir, posar les condicions perquè aquella realitat o que aquesta vulneració de drets, aquest patiment no es torni a donar, vol dir també entendre el nostre món i poder-lo canviar, no? Per tant, en aquestes dues metodologies, que jo crec que són paral·leles en el veure, jutjar i actuar, en el fer-se càrrec, carregar i encarregar-se de la realitat, la formació juga un paper clau, no? Per tant, no sé si us estic convencent o no, diguéssim, que aquesta formació avui dia és important a nivell social, però ho és també com a cristians per realment tenir una vida cristiana plena, diguéssim, no? Plena, i per tenir capacitat plena, realment, d'estar en el món. A més, amb tot això de la formació, és a dir, si no us he convençut prou, aquí us porto també un altre text, que és el segon text que jo volia compartir avui amb vosaltres, que és que a més la formació també és una via per acostar-se a Déu, no? És una via de pregària, no? O d'atenció a Déu, no? I aquí, per això us he volgut portar aquest text de Simone Weil, que estic convençut que segur que l'heu treballat moltes vegades, diguéssim, que és una figura molt coneguda per a tots i totes vosaltres, no? Aquesta mística, diguéssim, del segle XX, mística obrera, mística obrera del segle XX, que segur que va voler estar al costat dels treballadors i que va estar treballant a la fàbrica de la Renault, crec, no? Que va ser, o sigui, allà a França, tot i la seva fragilitat física i personal, no? Que no la va acompanyar, no? Fixeu-vos, en Simone Weil diu una cosa que és molt interessant, diguéssim, no? Des d'una anàlisi de la realitat molt lúcid, no? Ella diu, el motiu pel qual existeix desigualtat en el món, en gran part, és i la injustícia i l'opressió que pateix l'obrer, en gran part és per la separació que hi ha entre el treball intel·lectual i el treball manual, diguéssim, no? Aquesta dissociació ha acabat d'alguna manera trencant-nos, no? I acaba generant unes desigualtats i unes opressions molt fortes, no? I per tant, en el seu pensament i en la seva vida hi ha també una voluntat de proposar com tornar a unir, diguéssim, no? El treball intel·lectual i el treball manual no poden ser dues coses deslligades, eh? I això Simone Weil ho té molt clar. I en el text que us volia compartir avui és aquest text tret del llibre a la espera de Dios o a l'atenció de Déu, on ella posa en valor la formació, l'estudi fins i tot, no? Com una via d'atenció, de cura i de treball de l'atenció a través de la qual Déu se'ns pot fer més presents o serem més capaços d'alguna manera d'acostar-nos a Déu, no? I el llegim també, si us sembla, conjuntament, no? Diu, la clave de una concepción cristiana de los estudios radica en que la oración está hecha de atención. Això que ens manca tant avui en dia, no? Diuen que justament una de les coses que més ha impactat, diguéssim, de la internet i de les noves tecnologies és que estem perdent la capacitat d'atenció, eh? Constantment estem distrets, diguéssim, no? Per el pit del mòbil que ens anuncia un nou missatge o la pèrdua de capacitat d'atenció és algo molt, molt preocupant dels nostres temps. La oración
¿viu? Es la orientación hacia Dios de toda la atención de que el alma es capaz. La calidad de la oración está para muchos en la calidad de la atención, ¿no? La calidez del corazón no puede suplirla, ¿eh? Es decir, no hi ha prou como un cormo grande, sino cal también educar y trabajar la atención, ¿eh? Cal, de alguna manera, estar, diguéssim, no? o preparar-nos per la pregària, per l'oració, i l'estudi ens pot ajudar a això. No? Diu, por otra parte, importa poco que se llegue a encontrar la solució o a entender la demostració d'un problema. Diu, fins i tot amb les qüestions més tècniques, no? Ens posem a resoldre un problema de matemàtiques. És important arribar a la solució? Diu, aunque ciertamente haya que esforzarse para lograrlo. Diu, això no és important. Nunca, en ningún caso, un verdadero esfuerzo de atención se pierde. Creo que bonito eso, ¿no? Siempre es plenamente eficaz en el plano espiritual y por consiguiente lo es también por añadidura en el plano inferior de la inteligencia, pues toda luz espiritual ilumina la inteligencia. La vida espiritual com a prèvia a la intel·ligència i la capacitat i l'estudi com un mètode també per arribar a aquesta vida espiritual. Digo, al margen incluso de toda creencia religiosa explícita, ¿cuántas veces un ser humano realiza un esfuerzo de atención con el único propósito de hacerse más capaz de captar la verdad? Adquiere esa mayor capacidad aun cuando su esfuerzo no produzca ningún fruto visible. ¿Eh? Mireu com critica d'alguna manera aquí aquesta mirada utilitària respecte a la formació i a l'estudi que moltes vegades tenim. No? Busquem els fruits de tot. Ens dona la sensació que allò que no dona fruits, no? Que allò que no té una utilització concreta no serveix per res. No? I ella ens ve a dir, no, si això ens està costant a Déu, fins i tot quan no hi ha cap fruit visible d'aquest estudi, quan ens sembla que això no serveix de res, no? Un s'està, d'alguna manera, acostant a Déu a través d'aquesta atenció i d'aquest estudi. No? Llavors ella acaba en aquest text, diu, la plenitud de l'amor al prójimo, aquí no està tot el text sencer, això és un text de diverses pàgines, he agafat aquells paràgrafs que em semblaven més significatius per contar. Diu, la plenitud de l'amor al prójimo estriba simplemente en ser capaz de preguntar ¿cuál es tu tormento? En l'altre, diguéssim, no? El que tenim davant. No? És saber que el desdichado existe, no com una unitat més en una sèrie, no com un exemplar d'una categoria social que porta la etiqueta desdichados, com podríem parlar, marginats, exclosos, precaris, no? Sinó com hombre i mujer, caldria fer-hi avui, semejante en todo a nosotros, que fue un día golpeado y marcado con la marca inimitable de la desdicha. Para ello es suficiente, pero indispensable, saber dirigirle una cierta mirada, el que dèiem abans, davant de la persona exclosa, marginada, és indispensable una certa mirada. Esta mirada es, ante todo, atenta. Una mirada en la que el alma se vacía de todo contenido propio para recibir al ser al que está mirando tal cual es, en toda su verdad. Solo es capaz de ello quien es capaz de atención. Es decir, no serán capaces de tener una mirada sobre la realidad, sino son capaces de prestar atención a esta realidad. Por eso es cierto, aunque puede parecer paradójico, que una traducción latina, un problema de geometría, aunque se hayan resuelto mal, siempre que se les haya dedicado el esfuerzo adecuado, pueden proporcionar mayor capacidad de llevar a un desdichado en el momento culminante de su angustia, si algún día la ocasión de ello se presenta, el socorro susceptible de salvarse. Mireu que bonic, no? Acaba relacionant resoldre un problema de geometria, no? Amb la capacitat d'acostar-se amb una mirada atenta cap a la persona exclosa. No? Perquè és en aquesta formació i en aquest estudi que treballarem la nostra capacitat d'atenció, i aquesta capacitat d'atenció algun dia davant de la persona exclosa donarà els seus fruits, no? I serà capaç de respondre. Bueno, aquesta era d'alguna manera una excusa, aquest text de Simon Weil, per també, diguéssim, d'alguna manera entendre que fins i tot, no? Si creiem que la formació a vegades pot no arribar tant a sentir, el té, en tant en quant, diguéssim, ens ajuda i ens acosta a una millor atenció cap a l'altre i per tant a una millor atenció cap a Déu. Vaig acabant, no vull allargar més. Alguna proposta de sortida, diguéssim, de sortida davant d'aquest escenari que jo he dibuixat. Humilment, perquè no tinc respostes, evidentment, el que tinc és un diagnòstic que compartia amb vosaltres i la voluntat de que la formació prengui centralitat en la nostra vida cristiana. No? I això ho comparteixo fermament. No? Jo crec que, en part, hi ha una nova tendència que emergeix. Això és una intuïció. Però jo veig els darrers anys
en les generacions que en diuen millennials, diguéssim, no? En els nascuts ja, o que, no nascuts, però sí crescuts, diguéssim, en l'època que es comprèn, diguéssim, a partir de la crisi econòmica del 2008, no? Aquells que han sigut adolescents ja a l'època de la crisi econòmica del 2008, veig una generació que se n'adona que aquesta promesa de si estudies, treballes bé, un dia te'n sortiràs, no? I tot sortirà bé, han vist que això no s'ha realitzat, perquè són una generació que han vist com molts dels seus pares han perdut la feina i no podrien tornar a s'incorporar al mercat laboral. Són una generació marcada, diguéssim, per aquest futur incert, no? La generació Greta, diguéssim, no? Entorn a la qüestió del canvi climàtic i la qüestió ecològica. I per tant, són una generació que potser ja no és tan crèdula, diguéssim, no? És una miqueta més incrèdula. Jo crec que la meva generació és la generació a la qual se li va prometre als anys 90 que si tu estudiaves, t'esforçaves, tot aniria bé i les possibilitats, diguéssim, de millora de la realitat eren clares, no? Aquesta generació que ve ara, més jove, jo crec que és una generació que ja no és tan crèdula i és molt més incrèdula. I això ho veig, per exemple, en gent jove, que se'ns acosta avui en dia que si és més justícia, molt jove, eh? Estic parlant de gent de 20 anys, diguéssim, entorn als 20 anys, que estan estudiant carreres com una que ara s'ha posat bastant de moda, de filosofia, polítiques i economia, diguéssim, una triple carrera, que bàsicament són les humanitats de tota la vida, amb una mirada, diguéssim, amb una capacitat de tenir claus per entendre la realitat, no? Per tant, aquí hi ha una espurna, diguéssim, una certa esperança, no? Al final, la realitat s'imposa i en el context en el que estem, jo crec que venen generacions, m'agradaria pensar, és una intuïció, diguéssim, amb ganes de lluitar contra les credulitats, diguéssim, del nostre món, no? Per altra banda, sóc conscient també que fer una defensa forta de la formació avui, diguéssim, no? I aquesta és l'altra pregunta, preocupació, diguéssim, davant d'aquest escenari que dibuixava, és que cada cop tenim menys temps, no? Diguéssim, bueno, la formació vale, molt important, no, Xavi, ens has convençut que és central la formació de la nostra vida, però jo quan em dedico a això, diguéssim, no? En quin moment? No tenim temps per res, diguéssim, no? Vivim completament atrapats amb una dinàmica d'acció constant, no? Doncs aquí hem de ser creatius, no? I veure de quines maneres se'ns acudeix com a cristians, en les nostres comunitats, en els nostres entorns, no? D'alliberar-nos, diguéssim, per poder aquesta formació que tingui lloc i tingui centralitat, no? Com fomentar aquestes vocacions formatives més intel·lectuals a les nostres comunitats, no? Com ho farem? No ho sé, hem de ser creatius, hem de buscar maneres, no? Vies per les quals tinguem a les nostres comunitats gent que s'estigui formant perquè ens ajudi també i ens doni llum, no? I per tant, potser també caldrà alliberar gent no només per tirar endavant els moviments, diguéssim, no? o per aquelles qüestions a vegades més administratives o més del dia a dia, sinó que també ens caldrà alliberar gent que es formi, no? I acompanyar-la com a comunitat i animar-la i, no? I donar-li esperit perquè això ha de ser central i és important, no? Per tant, conclusió, diguéssim, no? Jo crec que vivim en un paradigma diferent, ho he dit al principi, no? En el qual la formació ha quedat, diguéssim, no en el centre, sinó en un marge, diguéssim, de la nostra vida social, però que ens cal recuperar-la d'una nova manera, com ens proposa la Marina Garcés, per poder tenir una capacitat real de transformar la realitat. Segona conclusió, com a cristians, diguéssim, no? Ens cal una formació en temes socials, en temes religiosos i teològics, per no caure en vells clericalismes o en els perills d'una certa ingenuïtat a la nostra vida cristiana, i ens cal trobar eines i maneres creatives de que aquesta formació torni a tenir centralitat a la nostra vida cristiana. I jo diria, com a últim, endavant, diguéssim, anem pel bon camí. El pla de formació que us esteu proposant és agosarat, jo crec que té tot el sentit del món avui i val la pena que trobeu els mitjans per tirar-lo endavant, diguéssim, no? Posem-nos, diguéssim, tots aquells que ens sentim a l'Església avui uns al costat dels altres per intentar tirar endavant i treballar per aquesta formació de les nostres comunitats cristianes. Jo crec que val molt la pena. Ho deixo aquí, eh? I us llenço, com em demanaven, algunes preguntes per al debat. Jo crec que aquestes preguntes també les teniu, però jo us convidaria, el primer de tot és, bueno, de tot el que jo he dit, bueno, doncs no sé, podeu estar més d'acord, menys d'acord, no? Alguna cosa potser us ha semblat realment interessant, potser hi ha alguna cosa que queda confirmada de les vostres intuïcions, bueno, doncs aquest seria el primer bloc de preguntes, no? Com us ressona això que heu escoltat?
potser ho complementaria o potser no ho analitzaria de la mateixa manera. Us convido a debatre i a parlar-ne. Segona pregunta, quin tipus de formació necessitem i podem assumir actualment com a cristians? Us dic les dues coses, quina necessitem, el que ja us exposeu una miqueta de la formació, però també parlem de quina podem assumir, no? Quina és realista, quina realment serà, no? Que no caiguem també en uns perills, diguéssim, idealistes en els quals ens posem horitzons als quals no arribarem. No? Tercer bloc de preguntes, com podríem promoure aquesta formació integral, humanista i religiosa a les nostres comunitats cristianes? Quines metodologies necessitem i pensem que serien necessàries. Per tant, bueno, aquesta creativitat, no? Quines maneres ens sembla que poden avui dia ajudar-nos a la centralitat de la formació en la vida cristiana. No? I per últim, quines dificultats veig i quines oportunitats detecto en l'actual moment que vivim. Sobretot de cara a un laicat empoderat i amb capacitat de criteri i discerniment propi. Per on poden venir els perills, diguéssim, no? Aquesta seria l'última pregunta, per on poden venir els perills. No? Ho deixo aquí i moltes gràcies.